Comencem perquè hi ha més de mitja sala plena i no vull fer esperar ningú. Avui el que presentem és el tercer volum de la revista El Jardí de Picur, que és un dels productes de l'editorial Edicions de Mar i Murtra, un projecte que hem posat en marxa des del Jardí per donar veu i per fer arribar continguts a totes les persones interessades en història de la ciència, en botànica, amb interès en Mar i Murtra. I per fer aquesta presentació, cada any, també, a part de donar a conèixer la revista i publicar-la, que vegi la llum, li donem una mica més de context. Cada any li volem donar a aquest acte una mica més de relleu, a vegades tocant aquells aspectes del jardí que en el dia a dia no tenim tan presents. Temes com la biodiversitat, temes com la relació amb el medi ambient, com la divulgació científica, això cada dia aquí es treballa i potser aspectes més estètics a vegades queden apartats. Estètics, polítics, els que em coneixeu sabeu que parlo de que el jardí no deixa de ser un pastís amb moltes capes. A la primera sempre hi ha la geològica, la terra, però en l'última també hi ha la filosòfica, la política, l'estètica i moltes reflexions a fer al voltant del concepte de jardí. Per fer aquesta reflexió, en lloc de donar-vos la brasa meva pròpia, hem buscat algú que hi entengui. Lluís Izquierdo Mosso segur que em deixo moltes coses, però filòsof amb una percepció i amb una anàlisi de la realitat molt aguda, a vegades irònica, a vegades dura. Ja fa temps que ens coneixem, els seus camps d'interès van amb tot el que se'n pugui ocórrer. Feliçment també coincidim amb l'interès per als jardins, per la reflexió al voltant dels jardins, i per això avui l'hem convidat a donar-nos a fer aquesta conferència. Abans de donar-te la paraula, Lluís, ara farem aquesta primera part amb en Lluís. A la segona, en Josep Maria Camarasa, patró de la Fundació, presentarà ja oficialment el tercer volum de la revista, El Jardí de Picur, i després els que us animeu farem una volta pel jardí amb les nostres voluntàries, la Melina i la Bian, que marxen d'aquí res, han estat 9 mesos aquí amb nosaltres i s'acomiaden regalant-nos la seva visió del jardí. Tot això ja anirà passant. Gràcies a tots per venir, patrons, regidor, amics de la casa, personal de la casa. Lluís, quan vulguis. Gràcies. Gràcies a la Fundació Faula per acollir-me en aquesta sala tan acollidora, a la redundància, i començaré ràpidament. Aviam, el títol de la xerrada volia barrejar la paraula art i jardí. I no volia aquesta frase que té diferents sentits. I art, en aquest cas, significa les dues coses que pot significar art com a activitat conscient humana de modificar la realitat, el llatí art, el grec tècnica, i art també com a manipulació d'una realitat per donar-li sentit, que és on ve art com a creador de significats, de bellesa o el que sigui. I el jardí té tot això, i ho té des del començament. Quan va començar? Va començar amb una frase de Francis Bacon, el filòsof anglès del segle XVII, que va fer un llibre sobre jardins, que deia On Gardens, 1725, en el que diu: Déu Totpoderós va ser el primer en plantar un jardí. Aquest és certament el més pur dels plaers humans. Bé, Francis Bacon era molt optimista, perquè probablement no va ser el que va plantar un jardí, però sí en la mitologia monoteista, com veurem. Doncs bé, òbviament els jardins es van començar a fer a partir del moment que es va començar a fer agricultura. O sigui, van néixer junts, perquè requereix un cert domini i control de la reproducció de les plantes, etc. Per tant, durant tota la llarguíssima època en què els humans van viure sense agricultura, que és una època molt més llarga que no pas el neolític en què estem ara, doncs no n'hi havia jardins. N'hi havia art, però no hi havia jardins. De fet, l'agricultura i el jardí són, jo diria, la primera forma artística, tècnica i artística
en què l'ésser humà es veu capaç de manipular la natura, manipular i controlar el creixement i l'ús de les plantes i dels animals. La ramaderia. Això va passar fa uns 8, 9, 10.000 anys, a Montigan, en diferents llocs de la Terra, i, curiosament, jardí i plantació agrícola en principi es confonen, no es barregen. Els jardins més antics possibles són el que s'ha anomenat modernament jardí forestal, que encara es fan en cultures primitives. Cultures primitives que van anar sortint del món dels recol·lectors, caçadors-recol·lectors, van començar a veure que podien gestionar algunes plantes i en racons de zones bàsicament selvàtiques, humides, molt denses de vegetació, van començar a destriar plantes útils de plantes menys útils. Van fer petits hort jardí. Per tant, al començament, jardí i hort serien la mateixa cosa. El jardí forestal és un hort petit i encara es fa en algunes zones, per exemple, també es diuen jardins domèstics, en zones d'Índia o de Sud-amèrica, etc. Això és un exemple de jardí forestal fet a Anglaterra. Això és una plantació d'alls silvestres. És un tipus de jardí o d'hort que aprofita la sinèrgia del bosc per mantenir les plantes. És la forma més antiga tant de l'agricultura com de jardí. A partir d'aquí ja es va bifurcar el camí de jardí i agricultura i a partir d'aquí, i molt aviat, ja jardí i hort no seran la mateixa cosa, de cap de les maneres. Per què? Doncs perquè l'hort té una funció estrictament pràctica. I per tant, un hort no es pot considerar, es pot usar com una unitat de producció. No com el jardí, que es podria considerar, aquí seguirem un concepte de Michel Foucault, el filòsof francès, que diu: el jardí és la parcel·la més important del món i és, per l'altre cantó, la totalitat del món. El jardí és, des del fons de l'antiguitat, una mena d'heterotopia feliç i universalitzant. Jardí com a heterotopia, que és un concepte molt típic de Foucault. Aviam, coneixem utopia, que és a partir de la novel·la de Thomas More, que és un lloc inexistent, però perfecte, una ciutat perfecta, que serveix com a model i com a sàtira a vegades també. Ara coneixem molt més les distopies, que és una utopia dolenta, aquestes pel·lícules que mostren un bon futur tenebrós i cada vegada més pròxim a la realitat, que al final ja les distopies les col·locaran a les llibreries en la secció de món contemporani, perquè és el que hi ha. I hi ha les heterotopies, que és el concepte d'un lloc físic que ens remet a altres llocs. Que quan anem a aquest lloc físic no ens importa el lloc en què estem, sinó quins estímuls, com es diu, ara es diu input, em sembla, no? O sigui, quina mena de coses rebem d'allà. Una heterotopia claríssima seria una llibreria o una biblioteca, que és un lloc físic concret, però que està envoltat o ple d'elements, els llibres, que ens porten a altres mons. O un museu també és una heterotopia. O un centre comercial és una heterotopia també, segons el que vagis a fer. Per exemple, si una persona va a un centre comercial o a una gran botiga a buscar una cosa concreta, està fent servir el lloc aquest no com a heterotopia, sinó com a lloc de producció o de cacera. Vaig a Bauhaus a buscar un tornavís del 4, que no sé com són, però algú serà. Vaig aquí. Ara, si vas a aquest lloc, com fas jo a vegades, sovint, sempre que puc, a deambular i veure què hi ha, veure quins objectes, quines màquines, quines eines t'estimulen, el lloc és una heterotopia. I al jardí li passa això. La gent no passeja per un jardí buscant una cosa concreta, excepte si és un botànic o un expert o un jardiner que veu el jardí amb uns tècnics. El visitant normal va per un jardí a veure què em diu, a veure què em remet, a veure què em recorda, a veure què puc aprendre d'aquest món. Per això és una heterotopia, el jardí. O sigui, és un món en el que estan continguts molts altres mons. Seria aquesta més o menys la cosa de l'heterotopia.
Per això, deambular per un jardí sempre té un sentit d'anar més enllà del lloc aquell. Anar a pensaments, o elements simbòlics, o records, o plaers estètics que es produeixen allà, però que no són propis del lloc, sinó que són propis de les coses que hi ha i de la lectura que fem d'aquestes coses. Doncs bé, a partir del moment en què es va començar a fer agricultura i jardins, tot seguit, doncs es va començar a crear mitologia al voltant del jardí. I les mitologies occidentals, les mitologies monoteistes, a les que fa referència a la cita de Bacon anterior, doncs parlen del jardí de l'Edén, per exemple. És a dir, els humans, segons aquesta mitologia, la Bíblia, que és una mitologia relativament recent, que es compara amb la història de la humanitat, que potser 5.000 anys, i la humanitat té 250.000, és recent, és nova, encara que sigui clàssica. Doncs diu que l'ésser humà prové d'un jardí. En el jardí de l'Edén, és una pintura de Lucas Serra, n'hi havia plantes i animals, tots en perfecta harmonia. Per això es posen els animals que entre ells, o sigui, hi ha lleons, són herbívors, o sigui, no es maten entre ells, o sigui, aquesta harmonia mítica del jardí de l'Edén o del paradís. La paraula paradís ve del persa i vol dir jardí tancat, perquè durant molt de temps els jardins eren tancats. El paradís era el món en el que hi havia els primers humans, Adam i Eva, que hi ha els diferents moments. Recordeu aquell mite que Déu els diu que només poden fer qualsevol cosa excepte menjar els fruits dels arbres prohibits, tota aquesta mena d'història, i com que no van transgredir aquesta norma, van ser expulsats del paradís. Amb la promesa de que si en la vida d'expulsió del paradís, en la que han de treballar amb el suor de la seva front i han de parir amb dolor i han de passar coses desagradables, però si es porten bé, tornaran a un paradís, que seria el cel, paradís com a cel, que també és una metàfora curiosa que diuen que prové potser de Babilònia, doncs identificar el paradís, que és un jardí originalment, amb el cel, que és el firmament. Vull dir que estem assumint molt que el cel significa tant firmament com el paradís al que anem després de la mort si ens hem portat bé i hem complert unes normes, però això no sempre ha estat tan clar. Total, que venim d'un paradís i ens prometen anar cap a un altre paradís. Una altra visió del paradís, del jardí de l'Edén, en què el món era feliç perquè no hi havia violència, era una natura que la gent volia que fos, però sabien que no era. La natura sempre ha estat un problema per l'ésser humà. Un problema i alhora és el lloc en el que vivim. Però la natura, des del primer homini fins ara, sempre ens crea problemes. I per això, quan volem escapar de la natura dels seus problemes, ens inventem una natura perfecta com la del paradís aquest. Animals en pau, passejant per allà, no has de treballar, estires la mà i agafes una fruita i la menges, i vius perfecte, no hi ha pudor, vius descuidat, no fa fred ni calor, ni onades de calor, ni onades de fred, ni massa tramuntana, ni massa poca, o sigui, és un món perfecte. És justament el que voldríem, perquè no és així la realitat natural per als humans, no ha estat mai. I per això la vida humana és una lluita constant per dominar, controlar, modificar la natura al nostre benefici, amb unes finalitats variades, però sempre és aquesta la idea. Un altre mite grec de jardí també és el de les Hespèrides, que també té elements molt comuns amb el mite del paradís. En el mite del paradís hi havia un animal maleït, que és una serp, que és el dimoni en forma de serp que enganya, el mite de la Bíblia enganya a Eva, a la dona, i ella es deixa enganyar, i ella convenç Adam per transgredir la norma. En aquesta versió del mite, per exemple, en el Corà, són tots dos enganyats. No és la dona la que és enganyada i convenç a l'home, sinó tots dos, home i dona, són enganyats pel dimoni en forma de dimoni. Per això el dimoni té tan mala fama, el dimoni no, sinó les serps en la nostra cultura. La cultura occidental, les serps és un animal fastigós, perillós, terrible. En les cultures és un plat més del menú del diumenge. Doncs bé, en les Hespèrides també hi ha una serp, un drac,
dona les Hespèrides que estan allà protegint el jardí, és un jardí que està en un lloc indeterminat de la Terra i que els herois van allà a aconseguir immortalitat, en fi, mitologia sobre els jardins. Si algú vol anar a les Hespèrides real, pot anar a València, que hi ha un jardí de les Hespèrides, que és aquest, que estarà molt bé, per a 40 euros, estarà... Un altre jardí propi de la nostra mitologia, i acabem amb això, és el jardí de Getsemaní, que era un hort en realitat. Hort, jardí, a baix es diu hort. Aquesta és la representació que fa Mantenya al segle XV de Getsemaní. Aquí tenim tota la història explicada. Els deixebles més pròxims que estan dormint perquè la de nit, estan sopant no sé què, Crist que està allà dient allò que si ha de passar que passi, però igual no m'agradaria que passés, hi ha aquests dubtes terribles, i aquí venen els soldats i no sé què, dirigits per Judas, que és el que va vendre i va localitzar i que és un personatge clau en aquesta història. Si no hi hagués un traïdor que és Judas, no hagués passat tot això i no hi hauria cristianisme. Per tant, Judas hauria de tenir potser un altar a tot arreu perquè... I tanmateix no, ha quedat malament a la història. A més es va suïcidar i no vol fotre les 30 monedes per comprar-se alguna cosa. Bé, Getsemaní. Aquest és el Getsemaní actual. No sé com estarà ara, depèn de quin cau estigui. Si cau és una prestina o està una mica més arrasat. Aquí és maco, té oliveres. És una combinació de jardí i hort, també. Aquesta combinació que encara es manté. Bé, sigui com sigui, els primers imperis, les primeres societats potents neolítiques, després d'alguns milers d'anys d'evolució de la tecnologia agrícola i ramadera, van fer servir el jardí com una mostra de poder. És el cas de la cultura babilònica, amb els seus famosos jardins de Babilònia, que no se sap com eren, això és una representació simbòlica, només hi ha descripcions, és a dir, que ja algú va dir, jo, com que soc l'emperador, el rei Ciro o Assurbanipal, no sé com es deia, i com que jo puc, faré uns immensos jardins que la gent quedarà espaterrada quan es vegi. Els jardins que eren en terrasses i que només sabem d'ells per descripcions que van fer escriptors grecs posteriors, en fi, boca a orella, però devien ser imponents. Aquest jardí quina funció té? Té la finalitat de mostrar el poder de l'imperi i de l'emperador. Aquí hi ha un dibuix d'un basrelleu de Nínive que es veu un jardí amb un sistema de reg, un aqüeducte. Clar, per fer un jardí decoratiu calia tenir una tecnologia agrícola molt potent, dominar les plantes i el reg i tot això. Això és el més aproximat a conèixer. La cultura egípcia també tenia jardins. Per exemple, tenien els jardins funeraris. Aquells que s'ha trobat es coneixien per representacions, en pintures, en tombes, etc., que no havia trobat mai cap físicament. I aquest és el primer que es va trobar i és un rectangle no molt gros, dividit en quadrats, en els que ja llavors posaven plantes. És a dir, és posar un jardí sobre la tomba, amb plantes amb càrrega simbòlica. La planta significa una cosa. Ara es continua fent. Els llocs funeraris actuals continuen tenint plantes i sent jardins. Els cementiris són una forma de jardí, també. També tenien jardins més recreatius, com aquest papir amb un jardí egipci, que incorporaven un petit estany, una petita bassa amb animals aquàtics, amb peixos, amb ànecs. És el jardí, diguem-ne, que produeix plaer. Una altra mena d'ús del jardí són els laberints. El laberint hi ha molts tipus, hi ha jardins que són laberints, i és una forma que ja des de l'antiguitat es feia servir com un element ritual per fer un recorregut simbòlic que representa el camí de la vida, etc. De fet, hi ha molts rituals, moltes religions que inclouen un recorregut. Les peregrinacions serien exemples. És a dir, ara hi ha gent que fa triatlons i maratons, és una cosa equivalent.
ho fan teòricament per estar bé de cos i per guanyar medalles, però no deixa de ser un ritual. Però hi ha gent que ho feia, des de molt antic, com a ritual per representar la vida. I el jardí també s'ha fet servir com a element de laberint. Que tenim un laberint que no és jardí, a la catedral de Chartres, que és un laberint literal. En anglès diferencien dos tipus de laberints, el que diuen laberint de nosaltres, i el que diuen maze. Nosaltres confonem, el laberint és tant el laberint anglès com el maze anglès. Però el laberint és aquest, el que hi ha un recorregut fix. És a dir, comences, simplement és fer un recorregut molt llarg i després relativament petit, a base de fer aquestes curves sinuoses per arribar al final. Això és un laberint en sentit estricte, en sentit de... O sigui, no hi ha dubtes, no hi ha bifurcacions. Vas fent el recorregut i arribes. És un recorregut ritual. El més semblant ara, no sé si ho continua fent a Chartres o altres llocs, són aquests laberints que ens col·loquen per arribar a la zona d'embarcament de trens i d'avions. Que veus allà unes cintes i t'obliguen per anar d'aquí a allà, allò que et pensaves abans per anar recte el camí és curt entre dos punts, no. Has de fer una mena de laberint, o via crucis, amb la maleta, la maleta, per passar per aquella mena d'element de control i visualització. L'altra forma de laberint, més lúdic, el que anomenen maze, els anglesos que tenen el laberint d'Horta, que és un jardí, la típica, i és el laberint lúdic, en el que entres per un lloc, hi ha bifurcacions i has de triar per on vas i pots arribar sovint a carrerons de sortida, de darrere, en fi, és un joc per com trobar la sortida. És diferent. Però bueno, el jardí com a laberint també és antic, és com a mínim des de l'edat mitjana. En l'edat mitjana els jardins eren bàsicament tancats i simbòlics. Ja veurem després com el jardí obert és un invent molt recent. Una altra mena de jardí tradicional associat amb una cultura serien els jardins secs, els jardins zen, que també es diuen, que poden tenir més vegetals o no, i que serveixen com a element de meditació en la cultura oriental, la cultura japonesa i la cultura xinesa. De fet, el jardí zen és del Japó, però està inspirat en les pintures de paisatge xineses, de l'edat mitjana i d'abans, una cultura molt més antiga que la cultura occidental. Unes quantes pedres, una sorra, i van fent amb rastrell marques que reprodueixen més o menys un paisatge estilitzat, el mar, les onades, illes... Cadascú es pot imaginar el que vulgui. La resta del jardí de sorra és que permet imaginar-se qualsevol cosa, i una altra gràcia és que no cal posar-hi fertilitzants, ni podar, ni res, perquè és d'un bon manteniment. No cal que no caiguin fulles i quedi tapat. Però per la resta... Bé, és un jardí associat a uns rituals i a unes creences. Un altre és el jardí que es diu Charbagh, que és un jardí, una forma de jardí musulman, aquest és el que hi ha davant del Taj Mahal està aquí, és l'entrada, i és un jardí que té 4 quadrants dividits, separats per 4 canals que aboquen al centre, que representen els 4 rius que hi ha al paradís que promet l'Alcorà. Es diu Charbagh i és molt típic en tota la cultura àrab. El Taj Mahal és un monument musulmà a la Índia i té una Charbagh. Aquest és un altre a Pakistan, en un cementiri, en una tomba, també. Els jardins medievals andalusís a vegades mantenien la forma de Charbagh, és a dir, els 4 rius, però altres vegades feien servir l'aigua com a element decoratiu i element també tèrmic. Els jardins de l'Alhambra, per exemple, etc. Una gran tecnologia agrícola permetia fer jardins més sofisticats. Anem a la qüestió clau d'aquesta xerrada, que és els 2 grans models de jardí, el que anomenem jardí francès i el jardí anglès, el jardí paisatgista.
El jardí que diem francès, que és Versalles, és l'arquetipus, el model pràctic, és una derivació del jardí medieval, que era un jardí tancat, el que hi ha dins dels claustres, per exemple. Tenim, per exemple, un jardí romà, a Pompeia, un jardí tancat, a dins de la casa, amb un porxo, amb una petita piscina o un plúvium, un jardí medieval, un claustre, que també combinaven jardí i hort, formes geomètriques, i posaven plantes sovint aromàtiques o medicinals o plantes per cuinar, però jardí tancat, que és el que significa el mot paradís, que és jardí tancat. Els jardins estan tancats gairebé sempre, excepte quan s'arriba al jardí anglès, com veurem. Un jardí tancat medieval, representat en una pintura, un llibre, jardí tancat. És a dir, en l'edat mitjana no es concebia el jardí com integrat o equivalent al paisatge, sinó que era una cosa a banda del paisatge i tancada, era una cosa domèstica. Estava tancada pels murs del castell o del monestir o de la casa. I el que hi havia fora eren camps conreats o natura més o menys salvatge. Un altre model de jardí francès, la granja de Sant Ildefonso, que és una rèplica espanyola dels jardins de Versalles. En el cas de Versalles hi ha el que dèiem abans dels jardins de Babilònia, el poder polític i econòmic del rei, doncs es manifestava en fer uns jardins immensos i molt acurats i que requerien una tecnologia molt sofisticada de reg i de jardineria i de disseny. Però el jardí d'aquest tipus, el jardí francès o el jardí, el que significa és el poder que té el rei i la monarquia per fer aquests jardins immensos i també el poder que té el ser humà sobre la natura, és a dir, imposar a la natura coses que no són naturals, com ara les figures geomètriques, les línies rectes, és a dir, jo, com a ésser humà, domino les plantes, les col·loco allà on vulgui, de la forma i mida que a mi m'interessa, és a dir, és com dibuixar amb elements naturals. Però la mostra és domini i poder sobre la natura. Un exemple característic d'aquesta mena de domini és l'art topiari, que es diu, és a dir, l'art de fer escultures amb algunes plantes. Per què es fa això? Perquè és maco? Sí. Per què es fa amb plantes i no amb fusta tallada o amb ferro o amb una altra cosa? Perquè jo mostro que puc dominar un ésser viu i fer-lo venir al meu lloc ideal, que tingui forma de qualsevol cosa, com per exemple el jardí topiari, que ja és una mena com d'aberració, que sempre era molt maco, que té molt de mèrit tècnic i que està en un cementeri, a més a més. No sé on, un cementeri. És a dir, és el domini sobre la natura. Aquest domini sobre la natura i aquest jardí controlat i tancat encara és molt comú. Els jardins que té la gent aquí i ara són d'aquest tipus, són tancats i mostren un domini sobre la natura a base de fer formes més o menys geomètriques, camins, ordenar les plantes d'una manera determinada, és a dir, no és deixar la natura que faci, sinó que està tota l'estona domesticada. Hi ha una pel·lícula clàssica de Jacques Tati, un francès, que es diu Mon oncle, de 1958, que és tota una crítica al món modern, i Jacques Tati té uns parents que viuen en aquesta casa, que és com el deliri de la modernitat. I el jardí aquest ja és l'exageració del jardí, diríem, geomètric, del jardí tancat i el jardí francès, amb un camí sinuós. Quan porten el cafè a la taula aquesta han d'anar trepitjant aquestes pedres que han de mantenir. Quan ven visites engeguen que surti aigua per aquesta mena de peix. Tot és una cosa absurda. Quan ve una visita, com que el camí feia aquesta forma, les senyores havien de dubtar entre mirar-se i saludar-se o mirar per on vas per no sortir-se, amb la qual quedava una cosa estranya, que estàs saludant però mirant cap endavant, la senyora està
Tot és una paròdia. Paròdia del jardí tancat, del jardí francès. Del tancat és aquell que hi ha a la part de darrere del Palau de Blenheim, a Anglaterra, per l'Oxford, i que es diuen jardins italians. Veieu com aquí hi ha tota una meravella de topiària, de control de plantes, etc. Blenheim és un bon exemple, tant en aquest cas del jardí francès, es diu aquí Italian Gardens, francès, aquí del sud, control de la natura, domini, arabescos, geometria, etc. I del jardí paisatgista anglès. O sigui, l'imatge del jardí anglès paisatgista. A partir del segle XVII es va posar molt de moda entre l'aristocràcia i l'alta burgesia del nord, sobretot l'anglesa, els quadres d'un pintor francès que es deia Claude Lorrain, que eren tots molt semblants. Tenien figures en primer pla, amb escenes mitològiques, i sempre uns paisatges que anaven en degradat cap a un final en què es veia la llum i muntanyes distants. O sigui, un joc de plans, i també incloïa molt sovint ruïnes, elements, edificis antics en ruïna, que antecedeix al gust del romanticisme per les ruïnes. Doncs bé, Lorrain es va fer molt popular aquests quadres, tots eren semblants. Ell va viure al segle XVII, entre 1600 i 1682, i és tan popular que inclús algú va construir un artilugi que es deia el mirall de Claude Lorrain, que es veu un antic, des del segle XVIII especialment fins al XIX, que era un mirall amb una tapa, un mirall que tenia al fons un fons fosc i una mica deformat, una mica convex. Això és, quan volies mirar amb aquest mirall un paisatge, posaves l'escenes del paisatge, obries la capsa aquesta i a vegades es reflectia en aquest mirall i es veia com si fos un quadre de Lorrain, és a dir, amb poca varietat de tons, amb una certa deformació visual, perquè era convex el mirall i tenia un fons fosc. O sigui, era com veure la realitat del paisatge a través d'un filtre que imitava els quadres de Lorrain. És el que era al segle XVIII i XIX, el que ara són filtres d'Instagram o de programes d'aquesta mena. És a dir, el paisatge el volíem veure d'aquesta manera. Per cert, parlant de paisatge, jardins ja hi ha hagut des del començament de l'agricultura, ja he dit abans, des de l'antiguitat més remota, des que va començar el Neolític. Però considerar el paisatge com una obra d'art en si mateix, la seva contemplació, és una cosa que no passa en totes les cultures. De fet, és una cosa relativament escassa. Passa a la cultura occidental a partir del Renaixement, abans no es veia el paisatge com un objecte maco, i passa a la cultura xinesa. La resta de cultures no han tingut aquesta percepció del paisatge com una cosa maca. Ara sí, el que tothom s'ha estès, la cultura occidental. Per això prové del Renaixement, que van començar a posar paisatges de fons, ja al final de la mitjana, després ja van agafar, de fet, el mateix nom paisatge ve de la pintura holandesa de gènere que feien vistes, vedute en italià, o paisatges de país, de paisans, i això va idealitzar el paisatge. Ara la gent, quan va a un lloc a veure el paisatge, està reproduint aquesta mena de mite o de visió que prové de fa 3-4 segles a molt tirar. A la Xina sí que feien pintura de paisatge, per tant, observar el paisatge com a tal. Però si algú pensa que un individu neolític o que un grec antic anava pels puestos i deia que maco aquest paisatge o que maco aquesta posada de sol, no. De fet, no. Al contrari, la impressió que produïa la natura als humans habitualment era de prevenció o de por directament. Van trigar anys en assumir que el sol s'amaga per aquí, surt per aquí i que no sé què. Doncs bé, el paroxisme d'aquest gust pel paisatge dels quadres de Lorrain, d'aquest adminículo, d'aquest aparell, d'aquesta andròmina,
va permetre a algunes persones que podien econòmicament, fer paisatges macos però artificials. I és el jardí paisatgista anglès. Aquesta imatge, per exemple, que probablement és el més famós paisatgista anglès del segle XVIII, que es deia Capability Brown, si veiem així, podríem pensar que és un paisatge natural. No, aquí està tot pensat. O sigui, quins arbres, on estan col·locats, on hi ha una zona d'aigua, que a vegades feien, i una vista llarga. Això s'ho van poder permetre els aristòcrates del segle XVIII que tenien prou diners per tenir moltes terres, una llei anglesa que va permetre, a partir del segle XVIII, fer concentració de terrenys, i això va permetre amb ells eliminar i desplaçar gent que vivia en pobles o en masos aïllats, modificar camins, modificar rius, per tenir des del seu palau una vista magnífica en la que res no es trobava el paisatge. Era construir quadres de paisatge en la realitat. Per això calia tenir molt terreny, molts diners, molt espai. D'on venien aquests diners? Òbviament de les colònies d'Amèrica. És a dir, a Amèrica hi havia esclaus treballant en el cotó i amb el sucre i amb el tabac i no sé què, perquè uns quants aristòcrates anglesos poguessin tenir terrenys immensos a base de desplaçar la població autòctona anglesa i tenir aquests paisatges meravellosos. Vull dir que és aquesta la història. Construïen també templetes o ruïnes, posaven llacs, modificaven el curs dels rius, és a dir, quan veiem, per exemple, aquest és el gran parc del Palau de Blenheim, que és un palau en el que va néixer Churchill, de la família aquesta, que es diu Blenheim per una batalla de la guerra del començament del segle XVIII, que va passar a Blenheim, després a Àustria. Són els Marlborough, que és la família de la que provenia Churchill. Doncs clar, tenien al darrere el jardí que hem vist abans, el jardí anglès, Garden Gardens, i al davant tenien uns paisatges meravellosos, a base d'acumular terres i tenir diners i poder. És aquesta la visió idealitzada. El gran palau, la gran mansió, envoltada de paisatge, que podies passejar una gran avinguda amb vista llarga, llacs, rius, ponts, aquí en la cantera un templete, etc. Aquesta visió, aquest ideal, es manté en la cultura, sobretot anglosaxona, inclús en la nostra, encara més. La idea de tenir la casa al mig del jardí, del paisatge. I el paisatge com ha de ser verd, ha de tenir gespa verda, com si fos una cosa natural, tenir gespa verda d'aquella dimensió, d'aquella alçada. Això és la versió popular americana del Palau de Blenheim, és a dir, és una casa que està al mig d'un paisatge. Però clar, el problema és que no és una casa que està al costat d'altres cases, però la idea és la mateixa. Si us fixeu les pel·lis americanes, les cases americanes, aquestes típiques, que tenen sempre la gespa, un caminet, després un altre caminet i la carretera on passen els cotxes, no tenen tanques. No us heu observat, no estan tancades. Tenen aquesta encara idea tant del pioner que va a Amèrica del Nord i diu Àngels Castilla, això és immens, aquí tinc tot terreny per no avorrir-me, com del noble anglès que a Anglaterra fa grans paisatges. En petit és la mateixa escala. I no posen tanques perquè tenen la il·lusió, a vegades inconscient, de que tenen la seva casa col·locada al mig del paisatge. Estava pensant, si recordeu la casa en la que hi havia Forrest Gump, recordeu com era una casa que estava allà al mig d'un camp, i d'una arbrada, gespa, i havia de sortir cada dia i anar per aquella arbrada a la carretera, que estava a un quilòmetre per agafar l'autobús escolar. Però poc que tenia tanques aquella casa. En la nostra cultura, la cultura del sud, la cultura llatina, posem tanques el primer que fem. Vam per una parcel·la, que és el primer que fa? Posar tanques. Ho tanquem tot. Això és una visió aleatòria de qualsevol organització tomada ràpidament del Google Street View i està tot tancat. Aquest tros del jardinet, per exemple, serà de rebut, tancat. Aquí han treballat una mica la gespa allà, però està tot tancat. Les cases també estan totes tancades, sempre tancades.
és un fenomen semblant, i no vull allargar perquè és veritat, el famós fenomen de les persianes o les cortines. Al món anglosaxó, al món del nord, la gent no té persianes. De manera que a mi veuen el paisatge, les cases de davant, i des del carrer veus llumetes de gent. Les pel·lícules americanes o nòrdiques veu això. Aquí, a la que es posa una mica el sol, comencem a tancar coses. Per què? Perquè la cultura protestant és la de dir no tinc res a amagar, jo negocio directament amb Déu i la resta no han de fer res, i la cultura catòlica és més de que ningú vegi el que fas a dins de casa perquè no ha de fer res. Simplificant, és una teoria una mica agafada pels pèls, però relativament freqüent. I en el cas dels jardins es veu igual, que tenim una urbanització que podria ser americana o australiana, o inclús anglesa, i les cases totes són molt semblants, totes tenen la gespa, que no falti una gespa perfectament com una catifa, i no tenen cap tanca, ningú se la pot aquí posa una tanca. Imagina que algú compra aquesta casa i diu, jo faig tanca aquí, perquè soc de Lloret de Mar, i posa una tanca. Jo soc d'Albacete, posa una tanca. On entra els meus jardins, sense el meu permís. Bueno, doncs és això. O sigui que, curiosament, el país de les armes a tot arreu i de les matances indiscriminades, la gent no té tanques als jardins. I tenen la porta de darrere de la cuina, que és una mena de mosquitera que fas així i s'obre. I després ve el psicòpata i t'assassina. I clar, és que no tens tanques, i tens les portes que no serveixen per res. Bueno, és un misteriós. Els suburbis. I passa igual amb els cementeris. Els cementeris anglosaxons també són com jardins. És a dir, són com natura, gespa, camp, arbres, en què hi ha, com bolets, hi ha tombes. Marcades per monolits o per pedres amb inscripcions. Aquest és un cementiri que hi ha a una església que hi ha al sud de Manhattan, al costat on hi havia les Torres Bessones, i també és del segle XVIII o XIX, i és un tros de gespa amb tombes. I quan han hagut de fer els cementeris dels soldats caiguts a la Segona Guerra Mundial, han fet també exactament, aquest és un de Normandia, això, creus idèntiques, equidistants, amb el nom del soldat i la data de mort, etc., i una gespa perfectament tallada i mantinguda. És a dir, dediquen un esforç a fer l'efecte de la gent estar a terra al mig d'un paisatge artificial. És artificial tot, la gespa i els mateixos arbres són artificials en el sentit que estan col·locats de manera conscient, no és un lloc qualsevol, però l'efecte és estic al mig del paisatge. Aquest és un cementeri també americà o d'aliats que està a Itàlia, a Montecassino, sota el monestir aquest, per una gran batalla l'any 94, i aquí l'he posat a la imatge perquè he observat que és un cementeri estil anglosaxó, però que té ja una petita franja on hi ha plantes individuals com passa aquest cementeri. O sigui, hi ha una mena de certa personalització de les tombes. I aquesta dèria dels anglosaxons pel paisatge artificialitzat i sobretot per la gespa és que ha donat lloc als jocs de gespa, el rugby, el futbol, el tenis sobre gespa, que es fa on? A Wimbledon, i sobretot el que prové més clarament d'aquest paisatge artificial és el golf. Els nobles sortien al seu mega jardí immens de paisatge amb uns palets, el cricket també, el croquet, no sé com es diu. Això és un camp de golf, que també imita un paisatge. Hi ha aigua, unes roques, unes plantes, Aquest és un camp de golf amb èxit. Però clar, el golf no es fa només al seu lloc d'origen, que és Escòcia i després a Anglaterra, etc., sinó que es fa a tot arreu del món perquè s'ha posat de moda. Aquí tenim un magnífic camp de golf, d'aquestes imatges, a Dubai, que és un lloc idoni per tenir camps de golf. Amb gespa, una ha de ser més alta o una altra més baixa, per córrer la peloteta, en fi, clar, aquesta mena com de
de mida cultural, per no dir deliri, prové d'aquesta passió anglosaxona pel jardí de paisatge i el seu poder cultural per imposar a la resta del món els seus jocs, els seus esports. Tothom juga a futbol, molta gent juga a golf, i no sabem a què jugàvem abans a Dubai, suposo que feien curses de camells, això no s'ha estès a altres llocs del món. O sigui, poc que hi ha a Escòcia un camp de terra per fer curses de camells, perquè la cultura de Dubai, el seu poder econòmic és notable, però és recent, perquè no ha imposat els seus criteris. Tanmateix, els anglosaxons sí que han imposat els criteris, voluntàriament estan estès. Total, tenim camps de golf a tot arreu i que són preciosos en general, però clar, imita un paisatge més domesticat, en què vas tranquil·lament, tu vas per un paisatge real. I segons com sigui, et punxen coses, poden sortir bitxos diferents, naturalesa, et dones cops a les branques segons i com. Vas per un camp de golf o per un jardí anglès paisatgista i vas feliç, però vas trepitjant una catifa verda, magnífica, i vas veient arbres aquí, un tipus, aquí, i tot és perfecte. Bé, el jardí anglosaxó convertit en parc, tenim el paradigma del Central Park de Nova York, per exemple. Central Park també és un jardí de disseny dissenyat per dos paisatgistes a meitat del segle XIX. Van agafar un rectangle perfecte, van posar arbres, turons, llacs, aquesta és la visió general, que deu tenir com, no sé si 800 metres d'ample per un parell de quilòmetres o 3 de llarg, i és totalment artificial. Curiosament, Central Park sembla natural, no és natural. Natural seria si fos com això, que és una vista de Google, que és aquest tros, que és molt petit, una petita parcel·la a Manhattan, que, aquí una visió des de sota de Google, que es diu Time Capsule, que és una obra que va fer un artista americà, Alan Sonfist, a partir de 1965, i va aconseguir, no sé com, que el deixessin una parcel·la molt petita, perquè és molt cara les parcel·les a Manhattan, la va tancar, això sí, el Time Capsule, i va deixar que creixessin les plantes, els arbres originaris que hi havia a l'illa de Manhattan. De manera que aquest tros, que passa desapercebut, és un paisatge natural, allà encerclat per la gran ciutat. I Central Park és un paisatge artificial, té una funció diferent, estètica, creativa, etc. Aquest és el model del Time Landscape. És a dir, ja ens fiquem a partir de l'any 60, alguns artistes van començar a fer art amb el paisatge, que s'anomena land art, art amb el territori. I la jardí, que és una mena com de, a vegades de jardineria recreativa i de dimensions a vegades colossals i a vegades no tant. I ara es continua fent força land art de diferents tipus. Veurem algun exemple. I una altra vegada el landscape. Per exemple, això seria, és una peça de land art que seria, en aquest cas, no jardineria artística, sinó agricultura artística. En un camp, en un lloc, en un abocador al sud de l'illa de Manhattan, un artista, que es diu Ernest Degnes, va aconseguir que deixessin un tros, més d'una hectàrea, l'any 82, i amb maquinària va treure terra, va allisar, va posar terra fèrtil, i va fer un camp de blat. Un camp de blat que va durar una temporada. Clar, és una obra d'art que funciona perquè és un camp de blat d'una hectàrea col·locat a Manhattan. En la foto les veus amb ella com si fos una pallissa qualsevol i al fons veiem els blats aquí les torres bessones per cert, amb els que caiessin, etc. Van collir el blat, van treure no sé quants quilos de blat i de palla, la palla la van portar perquè mengin els cavalls de la policia metropolitana i el blat el van donar a obres de beneficència i ja està. Clar, per què funciona això com a obra d'art? Perquè per contrast, un camp de blat al mig del camp no té cap mena de misteri, però un camp de blat al mig de la ciutat té una certa gràcia, si algú hi veu. D'Ernest Degnes també tenim aquesta peça, que és una muntanya amb una plantació d'arbres amb una forma molt regular.
estan en procés de creixement encara. Això està en Finlàndia. Clar, si veiem una cosa com aquesta, vista aèria, pensem que també és una construcció de landat, i no, és agricultura primitiva. Són tipus de camps que es diuen waru-waru, o que es diuen... que es practica a Sud-amèrica i que té un sistema de reg, i les plantes, és un hort, realment, estan en aquesta mena d'illes, si controlen el reg. La forma circular i l'estructura radial és en part pràctica i en part també simbòlica. En forma circular pot representar, no sé, el sol, etc. És a dir, aquí estem acostumats a la forma pràctica, que és la forma paral·lelepípeda en els camps, la que fan línies rectes, quadrats, rectangles, aquests feien rodó enmig d'un camp no cultivat. Semblaria això una obra de landat, però no és una obra de landat. Això sí que és una potser la més coneguda obra de landat, que és la Spiraghetti, el moll en espiral, que va fer Robert Smithson al gran llac salat, a Utah, a base d'acumular pedres de basalt i terra i fer una mena de moll que va acabar allà. El landat americà dels anys 60-70 es basava en el principi de tenir molt de territori, poden tenir carrers, així poden fer coses immenses, fer servir maquinària, etc. Una vista aèria de l'Espira de Lleida, que la van conservar en una fundació que hi ha, perquè clar, es deteriora també. I a partir d'aquí, molta gent ha fet obres i modificacions del paisatge perquè no és indeseable. Aquesta peça, que van fer l'any 95, un col·lectiu, al desert de Tunísia, em sembla, a base de moure molta sorra i fer cons que pugen, fer forats... És jugar amb el paisatge. Ja ho fa això la jardineria i l'agricultura. L'agricultura ho fa amb una funció pràctica, això és una funció estètica. Que la qüestió és, quin sentit pot tenir tot això? Això és una cosa molt típica que fa molta gent, ha posat de moda, en camps agrícoles, fer figures. Quan van començar a fer, algú pensava en no sé quin camp han aparegut unes formes, han vingut els marcianos, els somnis, el no sé què... No, és gent que té un tractor i ganes de divertir-se i fa. I molt sovint són formes circulars perquè són més fàcils de fer. O sigui, és marcar la terra. Si algú marca la terra d'aquesta manera, ja és una cosa una mica més sofisticada. És un paisatgista americà i va fer aquesta peça a Northumberland, es diu The Lady in the North, i és una gran figura de dona amb camins. Veieu la dimensió, és un vehicle. És una mena com de jardí que té vist de dalt, ara que veiem moltes vistes de dalt, a base de trobar uns avions, etc. I es pot passejar per aquests camins. És a dir, que fa poc han hagut de restaurar força, la gent passejava molt, era molta gent que passejava i clar, això sembla una gran novetat, fer una gran figura a terra que es veu bé des de dalt. No és tan gran novetat. Hi ha, a la mateixa Anglaterra, hi ha aquest cavall blanc d'Uppington, que és una figura de fa uns... de la mateixa que Stonehenge, així, fa 3 o 4.000 anys, i que ho van fer a base de treure la terra i deixar veure el mineral blanc que hi ha en aquests turons. I té forma com de cavall. És com fer una pintura rupestre, però amb el paisatge. I més conegudes encara són antigues les marques els camins, les figures que feia la cultura nazca a aquest altiplà del Perú, que es van descobrir als anys 20, i són moltes figures, a vegades són línies, a vegades són figures d'animals, etc. I que sempre hi ha hagut aquesta mena d'història de que només poden veure des de l'aire, com van fer això, si no podien veure des de l'aire, i tornem al tema de que si intervenció d'ovnis i de marcianos i de no sé què, les piràmides, en fi, aquestes teories, que són interessants d'altra banda. Està bé. Van venir els marcianos a la Terra des de no sé quina galàxia, a 4.000 anys llum, per fer ocellets bellugant terres al desert de Nazca. Jo, si fos extraterrestre, faria el mateix. O sigui, agafaré una nau hipersònica,
passaria per 15 galàxies, arriba a la Terra i faria les piràmides, pum, d'Egipte. On han quedat maques? Vinga, me'n vaig a una altra galàxia. És normal, el que fa un marciano qualsevol, un alien, un extraterrestre. Clar, això recorda altres figures, és un aeroport abandonat, és una marca en territori, estem ple de marques en els territoris. Vull dir que no... La qüestió és el contrast, és l'acumulació. Inclús als anys 30, a Alemanya, molta gent feia marques amb esvàstiques. Aquesta la van descobrir fa no gaire en un bosc no molt lluny de Berlín i va plantar aquests arbres, alums, que són de fulla caduca, entre pins. Quan són verds no es nota, a la tardor es nota, es veuen i es va descobrir. Sembla que n'hi havia molts més, però es decaien al sector, la majoria del sector, diguem-ne, de dominació soviètica després de la guerra, les van detectar i les van eliminar. Però hi havia moltes marques, la gent que deia, jo soc nazi, vull que es vegi això des del cel. I ara hi ha gent que fa coses recreatives, com aquest artista francès, un grafiter francès, que fa figures gegantines, figures dimensions, veiem l'edifici i tal, ell diu que ho pinta amb pintures ecològiques, amb guix i amb no sé què, en blanc i negre, fa com fotos copiades. És una cosa que té molt de mèrit tècnic i que està bé si és només una pintura, un dibuix en un lloc, una temporada. Si estigués tot el territori ple de dibuixos, doncs seria com... fallaria el contrast. Una artista americana, Maya Lin, va fer aquest muntatge, que es nomena Condeonades, que també sembla paisatge natural, però és també artificial, que queda maco. Més jardins artístics sofisticats, tot partint de la idea aquesta del paisatge verd i de la gespa, de Nancy Hall, una artista americana, que feia muntatges de land art, en aquest cas una pedrera abandonada, amb uns tubs que tenen una orientació determinada segons els solsticis, jocs astronòmics. I inclús pot fer paisatgisme recreatiu amb pedres, com fa Richard Long, l'artista britànic, que fa alineaments o formes amb pedres en paisatges. En aquest cas, una línia feta a Escòcia, un cercle fet a la Concagua. Clar, aquesta mena d'obres funcionen per contrast. És a dir, en aquest paisatge que envolta la zona de la Concagua, aquesta cordillera, en una zona pedregosa immensa, algú fa un cercle de pedres i queda maco. Si hagués tot cercles de pedres, no quedaria tan maco, perquè ja es trauria l'efecte sorpresa, l'efecte contrast. I és el que passa últimament, que s'han posat aquestes muntanyetes de pedra, que tenen un nom que no recordo ara, i que, clar, veus en un lloc que és una muntanyeta de pedra i dius que maco, una muntanyeta de pedra, algú ha fet esforç de juntar-les en equilibri i s'aguantin, però, clar, si veus una i arribes tu i dius, mira, jo també puc fer una altra, i fas una altra, i una altra, i tal, i fan tota la zona del Cap de Creus o del Cap de no sé què a Formentera o de no sé on a Tenerife, tal, doncs, primer, que ja no queda maco, i segons, que perjudiquen a la fauna i la flora local. Això m'ha prohibit molts llocs. Però la qüestió és quina mena de mentalitat té la gent per no adonar-se que una columna de pedres és maca. 4.000 és una invasió, és com tot. O sigui, un plat de llenties és alimentació. Si et menges 25 plats de llenties, és indigestió i és sobredosi, potser te moriràs. Que algú dirà, molt de sobredosi de llenties. Això és una droga, però no, clar, tot té uns límits. Bueno, és aquesta qüestió. Bé, acabo amb imatges molt maques de jardins botànics, ja que estem en el jardí botànic. El jardí botànic, com el jardí zoològic, és un jardí científic que recull plantes o animals i que prové de l'evolució de la ciència a partir del segle XVIII, especialment de fer col·leccions de plantes, com és el cas dels jardins de Marimorta. Aquest és el jardí botànic de Màlaga, el Royal Botanic de Kent, en Londres, els típics hivernacles, l'arquitectura de vidre i metall del segle XIX que va permetre tenir plantes fora del clima del lloc, el Botànic de Madrid i el de Marimorta. Ja estem aquí, que ara veurem en directe. Però acabaré amb una mena de jardí
gairebé virtual, botànic, és a dir, un element científic de conservació i recol·lecció i catalogació d'espècies, però que no sembla un jardí, que és aquest, que és el Banc Mundial de Llavors de Svalbard, o la Càmera Global de Svalbard, que està en una illa perduda a Noruega, i que és, això és l'entrada, que són unes naus subterrànies que conserven llavors de tota mena de plantes, i cada vegada més. I que té una funció científica, de conservació, i també té la funció de, quan passi aquesta distopia de Mad Max 4, doncs sapiguem on podem anar a buscar llavors de supervivents, si algú queda, on pot anar a buscar llavors de tomàquet de sucat o no sé què. Per tant, en aquest subterrani, aquestes naus immenses que es poden visitar, allà a Noruega, és on tenim els jardins del futur. Espero que no, espero que els jardins del futur siguin els que tenim, els que ens envolten i que continuen fent-se, però si algun dia passa alguna cosa, igual aquí tenim l'esperança que es puguin reproduir una altra vegada les plantes que ens interessen. Doncs bé, és això. Gràcies.